Jo crec que no és que estigui desapareixent la classe mitjana, sinó que el que passa és que la classe mitjana, alguns sectors de la classe mitjana s'estan empobrint. Però, esclar, la classe no és només si guanyes tant o guanyes quant, i per tant si guanyes menys ja canvies de classe. No, la classe és una forma de vida, és una mentalitat, és un projecte, és un entorn, és uns hàbits, és una cultura, en definitiva, no? I aquesta cultura es manté. Què passa? Que a vegades la classe treballadora pot ser que s'enriqueixi, com ha passat aquests anys, relativament, perquè evidentment des d'un punt de vista absolut les desigualtats s'han mantingut, etc. Però s'ha enriquit comparativament i altres vegades pot ser que s'empobreixi. Què estem avui? Què ens trobem? Avui les classes jo crec que es deuen assemblar molt, si poguéssim fer la mateixa anàlisi, no ens sortiria gaire diferent en quant a hàbits diferents, a formes de vida diferents. Què és el que trobem? Parts de la classe mitjana i, evidentment, de la classe treballadora empobrides. Algunes molt empobrides. Per exemple, en la classe treballadora, una de les fraccions que a mi em sortien clarament, o capes, per ser més exactes la terminologia, és la dels immigrants. La dels immigrants s'ha empobrit tant que una part d'aquests immigrants han hagut de marxar, que no han pogut mantenir-se com a tals. Per què? Perquè justament per la seva situació, podríem dir, d'estar de pas o de no estar completament arrelats aquí, els és més fàcil potser marxar o en tot cas ja no tenen xarxes que els puguin mantenir quan perden les feines precàries que tenien, però això ja ha arribat a un nivell massa baix. La classe treballadora vella jo crec que no s'ha empobrit encara perquè és la que viu de les pensions i de moment les pensions no s'han tocat. És veritat que s'han congelat i que han pujat els preus i que per tant ja hi ha un empobriment relatiu, però no d'una manera brutal. En canvi, la classe treballadora autòctona en actiu segurament que és la que més s'ha empobrit en aquesta fase perquè és la que ha estat més sotmesa a l'atur i amb un atur que en molts casos ja és tan llarg que s'han perdut els subsidis o s'han esgotat, etc. I la que ha perdut pisos, i la que no ha pogut pagar les hipoteques, etc. La classe mitjana el mateix. La classe mitjana, quina part de la classe mitjana s'està empobrint? Els autònoms, clarament. Una part d'empresaris de petita empresa i fins i tot de mitjana, probablement també, perquè els tancaments d'empreses s'han produït, i en molts casos, és a dir, gent que davant de la globalització de la forma del mercat actual, etc., no han pogut aguantar, podríem dir, o davant dels problemes de no poder tenir crèdits fàcils, etc., no han pogut aguantar. Per tant, una part, podríem dir, de la burgesia, de la mitjana i petita burgesia, també s'està empobrint. No per això deixen de ser empresaris, perquè la mentalitat és d'empresari. Fins i tot si ha de viure al carrer, encara la seva mentalitat i les seves referències són d'empresari. Evidentment, si passa molt temps, acabarà ja havent de ser clarament classe treballadora, o seran els seus fills. Però no és el mateix un empresari empobrit que un treballador empobrit. Poden tenir problemes molt similars, però la mentalitat, la xarxa d'amistats, les oportunitats, són diferents perquè procedeixen de grups diferents. Per això el concepte de classe és interessant, perquè no és només un nivell de l'escala social, és un concepte, una manera de ser, un nivell cultural, etc. De manera que jo diria, sí, possiblement el que assistim és a un empobriment de la classe mitjana i a un empobriment de la classe treballadora, no a una desaparició encara pròpiament. L'eliminació que hi ha hagut del pensament i del concepte de classes socials, durant molt temps, en tot cas, en un sentit, podríem dir, vinculat al marxisme, per tant, amb una profunditat del que això significa, ha fet que es parlés molt de la pobresa. Per què? Perquè en una societat completament infiltrada del pensament neoliberal, que ha passat per l'individualisme metodològic, que se'n diu, és a dir, per considerar que no hi ha grups, que el que hi ha són individus. Bé, doncs, esclar, les desigualtats no es poden negar, són tan evidents que tothom veu que hi ha gent que dorm al carrer i d'altres que tenen 5 cases. Això no es pot negar. Però llavors què queda? Doncs queda dir, no, hi ha pobres.
en certa manera, bé, i els pobres, doncs és perquè és gent que no s'ha pogut buscar-se la vida, o que és gandul, o que és molt limitat, o el que sigui. Per tant, s'ha parlat de la pobresa. I llavors s'ha anat a considerar que l'únic problema era la pobresa. I que, bé, la pobresa com s'ha estudiat llavors? Llavors s'ha estudiat la pobresa com una cosa relativa, és dir, hi ha hagut bastantes definicions operatives del tipus, doncs, la gent que està un terç per sota de la mitjana d'ingressos o una cosa d'aquest tipus, no? Sempre comptant, podríem dir, en relació a la mitjana d'ingressos. Clar, això és molt discutible, perquè en un país on hi hagi molta riquesa, però que estigui distribuïda d'una manera tal que la gran majoria d'aquesta riquesa es concentra a dalt de tot, bé, doncs resulta que hi pot haver moltíssims pobres. És a dir, no és una bona manera de comptar-ho, al meu entendre, no? I en un país que estigui molt més repartit, doncs resulta que llavors potser estar un terç per sota no representa una distància tan gran com pot representar en un país en què les desigualtats siguin molt grans. De manera que al costat d'un concepte relatiu hi hauria d'haver algun concepte absolut. Per exemple, algú que no té sostre, doncs està clar. Algú que no pot cobrir les seves despeses diàries de menjar, de tot això. Crec que aquí també s'ha distorsionat el concepte de pobresa. Bé, en tot cas, el que està clar és que hi ha com dos tipus de pobresa. Haureu vist que en el llibre parlo del que és el grup més pobre de tota la població metropolitana, que és la classe treballadora vella. La classe treballadora vella, com a ingressos, té uns ingressos més baixos del que en el 2006 tenien els immigrants. Per tant, nivells de molta precarietat. Però és una classe que no es considera pobra, perquè ha tingut una trajectòria ascendent. La posició, podríem dir, d'optimisme o pessimisme, fins i tot de progressisme o no, va més vinculada a la trajectòria que no a la posició social. Hi ha gent de posició social molt alta que està molt descontenta. Després hi ha els casos de pobresa individual, la gent que per alguna raó està marginada, és a dir, aquella gent que per la raó que sigui, perquè ha perdut la feina, perquè ha perdut la família, perquè s'ha drogat, perquè ha tingut trastorns mentals, perquè ha estat malalta, perquè ha estat sola, s'ha trobat, podríem dir, totalment desemparada. I això és un problema diferent, no és un problema de classe, és un problema d'individus, en totes les societats n'hi ha, d'individus que per alguna raó no encaixen amb el col·lectiu o queden despenjats i llavors, efectivament, hi ha d'haver xarxes de suport. Però en el cas de la pobresa, per exemple, de la classe treballadora, no és una qüestió de xarxes de suport individual, és una qüestió de com es distribueix la riquesa, és una qüestió de que hi hagi un estat del benestar. En general, el que hi hauria d'haver és una forma de redistribució de la riquesa que impedeixi que un 26% de la població estigui en aquests nivells d'ingressos. Per tant, no ho hem de tractar igual. La pobresa la podem considerar com aquells casos extrems d'algú que per les raons que sigui no es pot valdre per ell. I una altra cosa és que hi hagi una part de la població que rep uns ingressos tan escassos que el seu nivell de vida està molt per sota de les altres persones. Estem ja en una etapa d'un capitalisme molt salvatge en aquest moment. Això ho haureu vist també en el llibre, que parlo d'aquesta classe que jo l'anomeno corporativa, per utilitzar el terme que s'utilitza als Estats Units, i que jo crec que se l'ha d'estudiar molt més, si algú de vosaltres s'anima, perquè jo això ja no ho faré, però s'hauria de fer. Té unes característiques diferents de les anteriors burgesies, perquè pel fet de ser transnacional està molt desenganxada de la realitat i per tant és molt més destructiva, perquè les burgesies locals tenien una base local que havien de cuidar d'alguna manera, era la seva ciutat, eren els seus treballadors, era el seu mercat, ho havien de cuidar, aquests no, i per tant són molt més destructius, en certa manera. La part més rica, evidentment, és Sant Gervasi, Sarrià Sant Gervasi, després ve les Corts, l'Eixample, i així es va seguint fins a arribar a 9 barris, podríem dir que és la part més pobra del que és el municipi. Si mirem a nivell de la regió metropolitana, evidentment hi ha zones encara molt més empobrides.
De tota manera, la tendència, i amb això jo crec que hi ha hagut bones polítiques municipals, a Catalunya en general, o bueno, a la regió metropolitana, ha estat bastant a la barreja. De manera que, així com en altres llocs, per exemple a França, hi ha hagut una guetització encara molt més forta dels immigrants, a Espanya i sobretot a Catalunya, perquè ha agafat aquesta etapa d'un cert progressisme, podríem dir, dels 80s, etc., s'ha evitat bastant el formar uns guetos completament homogenis. El que és important entendre respecte a la pobresa és que hi ha d'haver una xarxa de suport per la gent que vingui d'on vingui, doncs no és capaç de guanyar-se la vida, per les raons que sigui, perquè hi ha incapacitats individuals o situacions individuals complicades, però en termes de classes socials hi ha d'haver una redistribució. I la redistribució a Espanya hi va ser elements de redistribució, no fins a la igualtat, però elements de redistribució a partir de la democràcia, als anys 80, quan ja a Europa i en general en el món havia començat un procés de nou creixement de les desigualtats. Però als 80, sobretot, i en part als 90, aquí hi ha una disminució de les desigualtats. A partir dels 2000 ja no, ja tornem a veure créixer les desigualtats, sobretot en termes de distribució de la renda, i ara és evident que estem en una situació de gran acumulació de la riquesa en uns sectors molt minoritaris de la societat i, en canvi, un empobriment general.